tenien malament era la teulada. Tenien malament la teulada i la volien arreglar. Però resulta que el palet aquest que tenia que arreglar la teulada era una persona, mira, que no li agradava gaire treballar, no ens enganyem. I anava dient, la setmana que ve ja vindré a arreglar-la. El trucava i li deien, escolta, que ja se'ns ha trencat una altra teula. Que la setmana que ve vindré i no venia mai. Mai. 5 fulles d'aquestes amantines del llit, de pujar dalt de la teulada i reflectir aquestes 5 fulles a la teulada, es converteix en un forn. Ai, és xula! Resulta que quan ja portava moltes carenes, hi havia un moment que ja s'acosta quasi bé al mar i allà hi havia un pinar ple de pins, ple. I resulta que passa pel pinar i va fent, puja a damunt dels pins i se li va rebentant tot. I comença a fer fa. I ja es veu tota la costa marítima, tot el marítim, està allà, es veu allà tot el mar, tot allò, la costa, podem dir la paraula marítim, i baixant, i comença a topar amb l'aigua. Gràcies a ell, havia netejat tota la costa marítima del Maresme. Sort, no el pagès, dels seus pets. Podem dir, ara, avui en dia, que el Maresme és més net. I una conclusió que podem arribar és que mai podem criticar els incapacits. Perquè gràcies a un pet, a vegades es neteixen les costes. Una organització de Lliçà d'Amunt. És una història fantàstica. Resulta que fa molt de temps a la finca Paletaris tenien malament la teulada i calia arreglar-la, però el paleta que havia de realitzar els treballs el paleta s'havia quedat a dormir aquella nit a Paletaris, en una tenda de campanya. Marxa d'aquí, que estàs espantant els animals del meu territori. Paleta va començar a marxar i baixar fins que va tocar l'aigua, però encara li quedava una bona part del pet gegant. I el paleta va començar a muntar per sota de l'aigua. Fora intrusos, no volem més països amb els calçadors més de 2 setmanes. Pot ser, això és veritat, amor? Va dir la Penélope. La Mary es va alçar el cap i va reconèixer. No, així que el meu enamorament cap a tu no és real, ho has manipulat. Va dir mig plorant. I com es podia imaginar, aquesta història no va acabar